Parlar d'Hisenda és, bàsicament, parlar d'impostos. I això és important, no només per ser font d'ingressos per a la ciutat, sinó, i sobretot, perquè defineix de part de qui es posiciona l'equip de govern. Si de la minoria amb més poder econòmic o de la immensa majoria del poble, les classes populars. La nostra posició és clara. Que pagui més qui més té. Així de senzill. Aplicaremos política de tarificación social, bajando impuestos a los que tienen menos ingresos. Encarregarem una auditoria per tal de conèixer en detall la situació econòmica de l'Ajuntament de Blanes. Limitar el sueldo del alcalde, del equipo de gobierno del Ayuntamiento de Blanes, conforme nuestro código ético para acabar con los sueldos abusivos del Ayuntamiento de Blanes. Una política econòmica justa és la que no permet les grans desigualtats. Hem de ser justos recaptant, aplicant més impostos als rics i menys als pobres. I hem de ser justos també amb l'ús d'aquests diners, evitant el malbaratament dels recursos públics. Recuperem una hisenda justa. Recuperem Blanes.